A continuació, té la paraula en nom del grup parlamentari de Convergència i Unió, la il·lustre senyora Marta Pascal. Gràcies, presidenta, honorable president, membres del govern, diputades, diputats. Jo, malgrat tot, els hi continuo apel·lant en aquest to positiu i constructiu que ja els hi demanava en la intervenció prèvia, i sobretot a parlar de joves. En aquest torn hem tornat a sentir molts temes que no són estrictament relacionats amb els joves. I per tant, demà tenim una oportunitat, amb aquestes propostes de resolució que s'han de votar, que es visualitzi que realment aquest ple havia de tenir aspectes concrets, havia de tenir mesures concretes a favor de la gent jove. Per tant, modestament els demano un esforç a tots plegats en aquesta línia. I els reitero també l'afirmació que fèiem que realment aquest govern està fent polítiques per joves, perquè és així, realment n'està fent. El conseller Puig anunciava aquestes mesures per fomentar la millora d'aquestes taxes d'atur juvenil. I per tant, aquest pla d'insert joves amb aquests 25 milions d'euros i aquesta, diguem, definir aquest 25% de prioritat en els joves en tots els programes que es defineixin. Per tant, aquí hi ha una voluntat de prioritzar aquest grup de joves en aquesta situació complicada. El programa de beques equitat, evidentment, una dotació potent. Per tant, per primera vegada el govern, la Generalitat, té un programa específic per a beques, cosa que no havia tingut anteriorment. Vostès parlen de taxes, cert, hi ha un programa de taxes, és evident, hi ha un programa de taxes i que ens vam veure obligats a posar-ho per garantir aquesta sostenibilitat del sistema des de la perspectiva de l'eficiència econòmica i, com jo els deia abans, des de la perspectiva de la qualitat. Per tant, ja ens agradaria no haver de fer una política en aquest sentit, evidentment, però la realitat és la que és. Però tinguin en compte que aquest sistema de taxes està posat en funció de la renda. Per tant, aquells que tenen més, paguen més per cobrir aquells que no poden pagar o no poden pagar tant. I prenguin nota, l'estat francès ho posarà en marxa aquest programa amb aquesta, diguem, amb aquest sentit que jo els deia en funció de la renda. I es fan més coses, les polítiques d'habitatge, els programes de joventut, evidentment no els reiteraré. Algú deia, el president, el molt honorable president, nega la realitat. Doncs no, no la nega el president, no la nega aquest grup parlamentari, no la neguem en cap cas. Però sí que sentint alguns discursos, algunes intervencions, algunes rèpliques, doncs tinc la sensació que hi ha, diguem, alguns discursos han quedat una mica antiquats, perquè els fenòmens, les coses que passen, els reptes de la joventut són molt diferents dels discursos que potser podien fer d'altres, en d'altres moments de la seva etapa política. Per tant, jo els demano que les intervencions siguin en funció del que els passa realment als joves, no en funció d'aquella pauta que tenim i que l'anem repetint. Per tant, poden variar el discurs, en tot cas nosaltres no marxarem, tenim clar què volem fer i ho farem i per tant seguirem en aquesta línia. L'aposta per la postobligatòria, més PQPIs, més formació professional dual i més formació no presencial a través de l'Institut Obert de Catalunya. Evidentment, seguirem fent-ho, és una prioritat. I en la mobilitat, jo els demano també un esforç per minimitzar els efectes negatius, que hi som, que no els neguem, ni molt menys, però maximitzem allò positiu que pot generar el fenomen de la mobilitat entre els joves. Afrontem-ho. Jo els reitero que podem crear un espai, nosaltres en aquest sentit presentarem una proposta de resolució, demà ens hi referirem, però en tot cas els estirem la mà perquè creiem que aquesta és una bona garantia, és un bon espai perquè la gent jove almenys tinguin un referent en la marxa i un referent en la tornada, per tant, en els dos aspectes d'aquest fenomen. Algú deia, els joves estem segrestats. Mirin, jo no em sento gens segrestada. Bé, em sento amb el jou d'un estat que no ens deixa votar, que no ens deixa decidir, que no dona valor a la paraula, cert? Però no em sento segrestada per cap mercat, per cap sistema i ni molt menys per cap ideologia, ni molt menys. Però sí que sento el jou d'aquest estat que no entén el valor de la democràcia i de la paraula. Per tant, com a joves, continuarem amb aquest missatge de voler ser protagonistes, de voler liderar aquest procés que no va destriat, sinó que la possibilitat de poder decidir va en relació a poder definir i a poder construir un futur millor per la gent i pels joves. I d'altres deien, tot això li deixarà moltes cicatrius a la gent jove del país. No ens menystinguin. Jo crec que com a joves tenim molta capacitat de tirar endavant. Per tant,
Crec modestament poder dir que probablement si ens tornem a trobar d'aquí 10 anys parlant d'això, jo crec que als joves catalans els hi trobaran molt poques cicatrius, perquè ens n'haurem sortit i en tot cas estem aquí també per trobar mesures concretes per afavorir-ho. Peticions de més milions i de més milions, i això ho sentia en algunes rodes de premsa d'ahir i avui en aquest ple. Jo els demano que en un tarannà molt realista siguem capaços de veure d'on traiem aquests diners, per tant, partides, noms i cognoms, perquè és evident que no tenim una màquina per fabricar diners i que, per tant, el que hem de fer és definir aquesta situació de pocs recursos, però en tot cas de necessitats. Per tant, diners els que vulguin, però des de la perspectiva de saber que no tenim una vareta màgica per fer-los aparèixer. I sobre la garantia juvenil, representant del Partit Popular ja deia que no, que impossible, que els diners no els podrem gestionar. Jo els demano a la resta de grups doncs que aquests 300 milions que comentava el president que venen d'Europa i que ens poden tocar com a part proporcional en la garantia juvenil, doncs que anem tots plegats a demanar-ho en el govern de l'Estat, com bé deia el president, i per tant els demano als senyors del Partit Popular que tinguin clar que nosaltres els podem administrar bé perquè aquest país té capacitat de fer les coses ben fetes i ho ha demostrat. Per tant, en això també, fent una bona diagnosi dels problemes que tenen els joves i en qualsevol cas posant les mesures concretes que poden venir des de Brussel·les però que també es poden adaptar a una realitat i un país que coneixem bé. Acabo apel·lant-los a la responsabilitat. Per tant, jo els deia abans, poden triar quedar-se en una bola de cristall i per tant deixar de pensar en tot allò que afecta els joves, o poden donar respostes als problemes i fer una bona diagnosi. Jo els demano que s'ubiquin aquí. Nosaltres en el nostre grup parlamentari hi som i en tot cas els demanem que també s'hi puguin ubicar. I els convido finalment a fer dues coses. La primera és a reflexionar sobre una frase d'un jove productor musical, un emprenedor musical, en Víctor Guix, que diu: si començo a pensar en demà, poso molt nerviós, molt, perquè la curiositat em supera, és a dir, podem fer moltes coses. Per tant, reflexionin també en la possibilitat que tenim els joves de fer moltes coses per en sortir-nos-en. I en darrer terme, els convido a fer una lectura, ara que ve doncs, temps d'estiu i potser tindrem algun espai més per poder llegir una mica més del que podem fer durant l'any, d'una jove periodista alemanya, nascuda en el mateix any que jo, per tant, d'aquesta generació jove, i els llegiré textualment el que diu, una de les frases, diu: la meva generació ho ha tingut tot. Ha crescut amb més benestar i oferta d'informació i mobilitat que totes les generacions que l'han precedit. És una generació amb una infantesa daurada i amb unes perspectives de futur una mica més complicades. I jo hi afegeixo, és una generació que no és apàtica, que és combativa i que se'n sortirà. Gràcies, presidenta, senyors i senyors diputats.